back in ETV. Benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo soc Cris i avui gravant des de l'SH València Palace tenim a Arcana Has Soul. Que ho disfruteu. Gràcies. People talking to me, people talking about me, but they don't know who am I, I'm better than that. People talking, they're talking, but I can do it by myself, yeah. Now I'm coming, I can love myself, I can do it by myself, yeah, by myself, yeah. I can help myself, I can do it by myself, yeah, by myself, yeah. They don't know me, they don't know what I feel when I kiss. They don't know me, they don't know what I feel when I kiss in my back, when I scream. Oh. People talking so much, more than they can, and sometimes I wonder they're going insane. People smell like the words, don't know when I shut up, when the silence is better than the tongues in mine. I can be myself, I can do it by myself, yeah, by myself, yeah. I can help myself, I can do it by myself, yeah, by myself, yeah. They don't know me, they don't know what I feel when I kiss, yeah. They don't know me, they don't know what I feel when I kiss in my bed, when I scream, when I sing I feel I can fly above the heads. And if I want to sing, screaming, then I will do it till the end. Woo! They don't know me what I am, they don't know me what I feel, they don't know anything about me. They don't know me what I am, they don't know me what I feel, they don't know anything about me. About me, about me, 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 about me. Ooh. Gràcies. Bueno, Arcana Has Soul, moltíssimes gràcies per estar així avui amb nosaltres. Me vas a permitir que faig l'entrevista en valencià perquè saben que sou de Sagunt, així que per molt que canteu en anglès, l'entrevista en valencià. Per suposat. Bueno, este nou disc, la cançó que acabo de tocar, pertany al vostre nou disc. Parleu-nos d'ell, en què s'heu inspirat per a composar-lo? Doncs The Importance va eixir a la llum el setembre de l'any passat i estiguem en un procés de composició més complex que l'anterior disc perquè hem utilitzat escales un poc diferents, les estructures, els timbres dels instruments, hem introduït nous instruments a este nou disc. Aleshores és un pas més endavant en l'evolució del grup i bueno, la inspiració ha vingut de moltíssimes coses, sobretot el pas de la gira i com hem estat en tantes ciutats d'Espanya, doncs ha sigut això la inspiració per a seguir creant i crear el nou disc. Carai, és que a més heu vist la veu que té, ella no ho ha dit, però és professora de cant, que això també diu molt. Bueno, per a nosaltres és un plaer tindre-vos així i sobretot m'agradaria preguntar-vos què teniu com a grup dins del panorama musical que vos fa diferents a la resta.
Doncs jo penso que, com te comentava abans, a més dels instruments que utilitzem, que són instruments a lo millor ideats per a un tipus de música específic, en el country se fan instruments determinats, en el blues, però nosaltres, al mesclar tots aquestes sonoritats i també mesclar els estils, jo penso que aleshores la gent se queda una miqueta sorpresa en aquest sentit per escoltar tanta influència de diferents músiques com pugui ser el soul, el country, el blues, el jazz. Aleshores jo penso que això és el que ens diferencia de la resta de projectes o grups musicals que n'hi ha a nivell nacional. Sí, totalment. A més, vos invitem a que es escolteu. Com a Xira, m'agradaria preguntar-vos una curiositat d'algo que vos hagi passat, que crec que José s'està rient perquè vol contestar ell. Pablo? Bueno, pues anarem a Logroño, al festival actual, i vam anar com a un grup així molt de relleno, no? I ens vam trobar que només arribar allí estaven esgotades totes les entrades i tocava Vetusta Morla, Super Submarina i grups així super reconeguts a nivell internacional i nacional. I el dia següent, quan vam despertar, tots els periòdics treien la nostra foto de primera portada i clar, se quedaven tots flipats perquè esperaven que es queden els altres grups, clar. I la veritat és que va ser una sensació superagradable i que es va sorprendre perquè, com t'he comentat, anàvem un poc de relleno, no? I bueno, i les coses d'aquestes ens passen en quasi tots els puestos. L'altre dia va venir una xica a un concert i ens deia que pensava que eren dels Estats Units i que quan se donava compte que eren de Sagunt, resulta que ella era d'Hidaldalla i va vindre a veure-mos. O sigui que coses d'aquestes ens han passat molt a sovint. Pues sí, la veritat que és molt curiós perquè molts grups valencians acaben cantant en anglès i jo no sé si este és el vostre cas, que haveu triat l'anglès com a llengua precisament per eixir del territori nacional o té algun altre motiu? No té ningú motiu principal. Bueno, sí, que la influència és la música afroamericana, bàsicament, i aleshores a l'hora de composar sempre el primer que et ve és una melodia en aquest idioma, però no ens tanquem a cap cosa perquè tenim dues cançons en castellà ja en el nostre repertori i per què no treure també algun dia alguna en valencià perquè és la nostra llengua materna. Exactament, molt bé, mos agrada. Bueno, pues despedim des d'ací, des de l'SH València Palàs, molt ben acompanyats amb Arcana Has Soul. Nosaltres som Balcony TV València i esperem veure-vos en el pròxim show. Adeu! Balcony TV.